Després d'una intensa campanya que finalitzava el divendres en Ontinyent, Àgueda Micó ha pactat amb Rafa Carbonell, l'altre candidat a ostentar la coordinació nacional del Bloc Nacionalista Valencià, i seran els dos els que lideren conjuntament el partit. Així ha quedat resolt en el 7è Congrés Nacional que este cap de setmana s'ha celebrat a la Fira de València i que ha validat la proposta amb 848 vots a favor, 134 abstencions i 41 vots nuls, sense cap vot en contra. Esta vegada, enguany en el Congrés han apuntat 2.000 persones, és la primera vegada que fem un congrés assembleari i estem molt contents i molt contentes de que això tiri endavant. Micó ostentarà el càrrec de coordinadora nacional substituint Enric Morera, que ara ocuparà el càrrec honorífic de president del partit, i Carbonell serà el portaveu. Estos dos càrrecs suposen una nova figura dins del partit prevista als estatuts que s'han aprovat este cap de setmana al Congrés. D'esta manera, tant la coordinadora com el portaveu formen part d'un secretariat general que es converteix en la màxima representació. Els dos es repartiran les competències de l'executiva, però Micó, per ser la coordinadora general, exercirà la representació legal del partit, que compta amb una executiva de 32 persones, 17 dones i 15 homes, en 7 àrees de treball diferents. És intentar, des de la nostra opció política i dins de Compromís, que és la coalició electoral de la que formem part, aconseguir que el valencianisme polític estigui en la primera línia en el País Valencià i que puguem aconseguir ser aquesta força hegemònica que necessita aquesta societat per a retornar la dignitat. Un dels projectes que tinc és professionalitzar el partit i també que hi hagi una separació entre els càrrecs institucionals i els càrrecs orgànics per a fer un millor treball, per a ser més eficients i per a donar també millor servei des del partit als nostres regidors i regidores, alcaldes, alcaldesses i als membres que tinguem en el govern, perquè no hem d'oblidar que ara el Bloc i Compromís sustentem el govern de la Generalitat Valenciana. La veritat és que tinguem moltíssima responsabilitat i és un moment en el que nosaltres podem unir-se, podem treballar conjuntament i podem afiançar aquesta opció que retorna la dignitat al nostre poble. L'objectiu és defensar els interessos valencians i per això volen fer-se cada vegada més forts per ser la força hegemònica i aconseguir cada vegada més recursos i inversions per a la comunitat valenciana.